Benvinguts i benvingudes al blog del Consell, un espai dedicat a tots i totes vosaltres perquè estigueu al dia de les nostres activitats. En el programa d'avui us demanem que estigueu molt atents, ja que us volem desvetllar una nova iniciativa que portem a terme des del Consell. Té a veure amb la perspectiva de gènere. Ja sabeu que nosaltres, dins del món de l'esport, el que volem és aportar un granet de sorra a totes aquelles causes que ens semblen justes. No vull desvetllar encara res. Ben atents i atentes, que ara sí comença el bloc del Consell. El passat cap de setmana, els escolars del CEP van participar en la marató de natació, una prova en format de relleus intensa i divertida. Tan bon punt els nedadors arribaven a l'extrem de la piscina, els seus companys saltaven a dins per intercanviar posicions. Una, dos i tres, i a l'aigua. Prop de 500 esportistes es van presentar a la marató de natació del CEP per entitats. Es va celebrar el passat dissabte a les instal·lacions de la Unió Esportiva d'Horta. La piscina es va començar a omplir a partir de les 4 de la tarda amb un seguit d'escalfaments. Quan van tocar 2:15, la marató va començar. Nedadors i nedadores de totes les categories de prebenjamí a juvenil van competir sense parar durant dues intenses hores. Els esportistes nedaven en funció de la seva edat, de punta a punta, o feien la piscina sencera. Tan bon punt tocaven l'extrem, el següent nedador o nedadora es llançava directament a l'aigua. La jornada es va celebrar de forma dinàmica i va comptar amb el suport i els aplaudiments d'entrenadors, pares i mares. Un cop finalitzada, es va entregar un trofeu a cadascuna de les entitats participants i una copa als primers i primeres classificats de cada categoria. La següent data imprescindible de natació del CEP és el 23 de febrer. Sant Andreu acollirà la primera part del nedador complet. La segona jornada multisport va acollir a centenars de nenes i nens que volien conèixer de primera mà diferents disciplines esportives. És una iniciativa del Consell que serveix per apropar als més petits de casa diferents esports, perquè escollin i triïn el que més li agrada. Gimnàstica rítmica, trampolí, slàlom bòquia, xutbol, partits d'handbol i una sessió de ioga amb famílies. La segona jornada de multiesport va oferir un ampli ventall d'activitats als més de 150 nens i nenes que van assistir a la Marbella el passat diumenge. La pista del pavelló es va dividir en diferents estacions amb un tècnic especialitzat a cadascuna. D'aquesta manera, petits i joves anaven rotant durant tot el matí per tastar diferents disciplines. El CEP, organitzador de la jornada, va comptar amb el suport de dos auxiliars de monitor de CIAT Elexia Sport i un espectacle sorpresa d'acrobàcies de trampolí realitzat pel Club Esportiu Olímpic Marbella. Bueno, al principi és per així tenir una oportunitat, no?, per treballar amb vosaltres i bueno, és per també agafar més força i experiència. Hemos tenido una zona de gimnàsia artística, després hem tingut una zona de handball que ha estat adaptat pels grans i com tant pels petits. I també slàlom bòquia, la silla de ruedas. Finalment, els familiars van baixar de la grada a la pista per participar amb els seus fills i filles en una sessió de ioga. Estiraments i respiració tranquil·la, una bona tornada a la calma i un lot d'obsequis per a tothom. Gentilesa dels col·laboradors del CEP. Aquesta ha estat una segona jornada de multiesport completa i eclèctica. La tercera del curs arriba el mes de maig. S'ubicarà a la pista d'atletisme i tornaran esports com el walking football. Ja us ho anunciàvem a l'inici que avui us volem presentar una novetat. A partir d'ara, de mica en mica, podreu trobar un petit símbol en tots els nostres comunicats. A les xarxes socials, als textos dels e-mails, a les notícies de la web i també en aquest mateix blog. Aquest símbol significa que el text ha estat revisat sota la perspectiva de gènere. Canviem de tema. Wickets, travesseres i bats.
El passat dimecres es va portar a terme la primera jornada de críquet a la Marbella. Centenars d'escolars de primària i secundària van tastar el críquet i algun d'ells per primera vegada. Molt bé, Aruba! La trobada d'avui és una trobada de críquet en la qual participen diferents centres de Barcelona que estan inscrits a un programa que forma part del Pla l'Escola fa esport a la ciutat. Aquest programa arriba a través de la petició de la Fundació Educació i Esport de Barcelona, que ens proposa com una continuació del seu projecte de Críquet Barcelona, oferir aquesta possibilitat als centres educatius de la ciutat. Llavors, aquest programa participaran uns 600 alumnes de diferents centres educatius de la ciutat i no només ofereix la possibilitat als alumnes de que participin en aquesta activitat, sinó que a més compta amb una formació prèvia del professorat perquè puguin ensenyar la modalitat esportiva al centre abans de venir a aquesta trobada. A l'entrevista d'aquesta setmana us volem presentar a l'Adam Martin. Ens interessa donar a conèixer a l'Adam, ja que com a pare d'escolars del CEP és un expert en nutrició esportiva i en hàbits saludables dins de l'esport, especialment dins de l'esport escolar. Aquí teniu l'entrevista. Home, els hàbits saludables són fonamentals perquè són la pedra angular de la salut, que són sobretot tres: l'activitat física, l'alimentació i la gestió emocional. Però s'ha de començar a treballar des de petits perquè s'han de convertir en hàbits. Per la majoria de nosaltres, alimentar-nos de manera correcta significa un esforç. S'ha d'eliminar el tema esforç de l'equació i hem d'aconseguir que es converteixi en un hàbit, en una cosa normal. A ningú li costa menjar croissants amb xocolata. Ningú fa cap esforç. És veritat que és perquè ens agraden, però també és perquè ens hem habituat. Si tu comences a treballar aquests hàbits des de petit amb els teus fills i les teves filles, aconsegueixes que se converteixen en coses quotidianes i que és el millor regal que li pots fer a un nen o una nena quan són adolescents i quan són adults. Menjar bé és important en tots els casos, també en el de l'activitat física, també en el de l'esport. Però si tu vols aconseguir resultats manipulant l'alimentació o fent estratègies amb l'alimentació per aconseguir resultats millors, ha d'estar justificat el nivell d'intensitat que fas per aconseguir això. I després amb l'alimentació i l'esport hi ha una cosa molt perversa que és una cosa que fem tots. Com que practico esport, puc menjar el que vulgui, perquè ho cremo tot. A mi m'agrada fer la comparació entre escalfar-se amb un pneumàtic encès, no?, que ja escalfa, oi que escalfa?, i escalfar-se amb una llar de foc. Un escalfa només, l'altre t'escalfa i et contamina i t'intoxica simultàniament, no? El primer de tots és, i el més important, és l'excés d'aliments ultraprocessats. I d'aquí pengen tota la resta de problemes de salut, o la majoria de problemes de salut que tenim. Tota la bolleria industrial, totes les patates de bossa, totes les begudes refrescants, etc, etc. Tots els productes precuinats amb excés de sal, greix i o sucre, de vegades són els tres. Tenim poc temps per cuinar i ens pensem que com que tenim poc temps, l'única alternativa la trobem aquí. Segons l'OMS, caminant 30 minuts al dia, ja tens més que suficient, per exemple. I no cal que siguin 30 minuts seguits, pots fer 10, 10 i 10. Si hagués de donar un únic consell, seria reduir els aliments ultraprocessats i basar la teva alimentació en aliments reals, en aliments de veritat. Carn, peix, llegums, cereals integrals, llavors, fruita seca, fruita, verdura, per suposat. Tot el tema de vitamines, minerals, nutrients i tot això, l'oblides, perquè saps que els tens, perquè de manera automàtica hi són en aquests aliments. En els aliments de veritat, en els aliments de tota la vida. Fa uns anys que les granges d'aquí ens varen unir per poder tirar endavant. I sense tu, més de 150 famílies, avui no seríem aquí. Gràcies a tu de tot cor. Gràcies per ser a prop. A casa nostra, llet nostra.
Ja ho vam dir la setmana passada que a casa nostra es practica el bàdminton a través del Club Esportiu Olímpic Marbella. S'ha convertit el bàdminton a Barcelona i a la Marbella en concret en un punt estratègic des dels Jocs Olímpics del 1992. Pròximament, del 19 al 24 de febrer, se celebrarà el Barcelona Spines Masters, una competició del nivell mundial que acull més de 300 jugadors de 35 països diferents i més de 1.600 espectadors. El Club Esportiu Olímpic Marbella hi participarà de manera especial. Molts dels seus jugadors seran voluntaris i el seu grup d'Asperger està convidat de manera especial. El CEM La Marbella és un dels dos nuclis, juntament amb el CEM Sagrada Família, on actualment es practica bàdminton a la ciutat comtal. A través del Club Esportiu Olímpic Marbella, centenars de jugadors s'inicien i perfeccionen aquesta disciplina olímpica des de Barcelona 92, en les mateixes instal·lacions. El club compta amb més de 100 jugadors i jugadores que es divideixen en 4 grups d'adults, 3 grups d'escolars i un grup amb jugadors amb síndrome d'Asperger. Els grups es divideixen segons edat i nivell, proporcionant així qualitat en la pràctica. Tots ells competeixen també en diferents proves escolars o de més nivell. El grup d'Asperger realitza un entrenament específic. És un reduït grup de 10 adolescents acompanyats per dues persones especialistes en psicologia de l'Associació d'Asperger de Catalunya, becades per l'Ajuntament de Barcelona. La integració social i la pràctica d'esport són els dos objectius prioritaris d'aquest grup. Pròximament, el Club Esportiu Olímpic Marbella participarà al Barcelona Spain Masters de manera especial. Amb els seus jugadors com a voluntaris, el seu grup d'adolescents amb síndrome d'Asperger com a convidats especials. El Barcelona Spain Masters és una prova del circuit mundial que comptarà amb més de 300 jugadors de 35 països i més de 1.600 espectadors. El CEM Olímpic Vall d'Hebron acollirà del 19 al 24 de febrer els millors jugadors de bàdminton a nivell mundial, entre els més rellevants, 7 medalles olímpiques i 17 mundials. Nosaltres estem conscienciats amb la sostenibilitat del nostre planeta. Atents i atentes al tip del consell per agafar noves idees per reduir així el nostre impacte mediambiental. I el consell de la setmana és: la sostenibilitat és el compromís de viure respectant el medi que ens envolta, amb la intenció de viure en harmonia i apostant per la durabilitat del planeta. En el nostre dia a dia ens desplacem múltiples vegades per anar a l'escola, a treballar, per quedar amb les amigues i amics, a un esdeveniment esportiu. Per aquest motiu, avui descobrirem diferents aspectes a tenir en compte. 1. Prioritza l'ús del transport sostenible, com la bicicleta, el patinet, el monopatí, anar a peu o en patins. Recorda que és molt important fer ús del material de seguretat per als desplaçaments anteriorment esmenats. Encara que no estiguem fent esport, el risc de patir un accident sempre és present. 2. Aprofita els desplaçaments per exercitar el cos i suma't al tren de l'estil de vida actiu. I 3. Fes ús del transport públic sempre que sigui possible i optimitza el transport privat, coordinant amb altra gent per amortitzar el màxim número de places. El desplaçament representa un 13% de la contaminació al món. Reduir aquest número és responsabilitat de totes les persones que l'habitem. Un consell sostenible per una consciència més neta. Preneu nota de l'agenda, que aquest mes de febrer tenim desenes d'activitats en les quals podeu participar. Aixequeu-vos del sofà i participeu!
I fins aquí el programa d'aquesta setmana. Esperem que us hagueu impregnat de tot el que fem i tot el que som per així poder gaudir de l'esport com ho fem nosaltres. Ens farem que ens seguiu a les nostres xarxes socials, Facebook, Twitter i Instagram. Seguiu-nos també a l'APP del Consell i deixeu-nos comentaris al canal de YouTube. Ens veiem la pròxima setmana. Adeu!